Cuando hablamos de cooperación público-privada, no estamos hablando de externalización, de encargos o de convenios, sino que tengo que pensar en esos recursos, en los recursos de otros departamentos que pueden ser complementarios con los recursos de mi departamento, y tengo que pensar también en los recursos no solo económicos, humanos, intelectuales, ideas, iniciativas o voluntariado que pueden haber en la sociedad. Por ejemplo, en el sector del teatro empiezan a haber experiencias de gestión privada o asociativa del teatro, pero ya hubieron, hace 8 o 10 anys hubieron, recularon, vuelven a estar. Vam començar a crear petites experiències durant 2008-2009, que van culminar en el Casal, que ja era un projecte ja més encara i ulls, més potent, per anar a desenvolupar aquest projecte ja d'Escola de les Arts Escèniques de Gavà. Es va decidir encarregar un estudi amb un expert que ens donés pistes, un pla, diguéssim, era una mena de pla estratègic de l'equipament de l'Espai Maragall. Llavors, en aquell document queda reflectit quines són les entitats vinculades al món de les arts escèniques, quins són els agents implicats i quines eren també les suposades necessitats o què és el que s'esperava d'aquest equipament. Per agilitzar la sessió i la confiança que teníem amb la Roda per una sèrie d'experiències que ja havíem viscut amb ells, de suports a producció, de produccions que ells com a companyia havien fet, i per la llarga trajectòria que han tingut a la ciutat, vam pensar que volíem depositar la confianza en ells en aquest projecte. Nos va a costar generar en las organizaciones capaces de hacer esto y también seguramente generar en los responsables políticos la conciencia de que es una opción posiblemente más productiva en términos generales, no más barata, de gestionar los servicios públicos culturales, ¿no? El Ateneo Popular de Nou Barris, por ejemplo, cuando se creó, la estructura administrativa del ayuntamiento estaba en contra, porque era una iniciativa de unos vecinos que habían decidido hacer un centro y que pedían que el ayuntamiento lo financiase. La estructura administrativa decía no, porque en aquellos tiempos la lógica era, si hablábamos de un recurso público, era titularidad pública, gestión pública y control público. Esto ahora ha ido cambiando, una experiencia de un equipamiento público gestionado por una asociación del territorio y que desarrolla programas públicos, con control público, claro, pero no con gestión pública. Y en un territorio podremos hacer una actividad con una asociación cultural, en otro con una asociación de vecinos y en otro a lo mejor con una empresa, ¿por qué no? És un projecte en el qual estem colze a colze treballant. I això en què es manifesta? Es manifesta en que des del primer moment, quan es realitza el projecte o ells el projecte el van desenvolupant, sempre tenim molt en compte què és el que des de l'administració i com a política cultural es vol seguir, i estem molt en contacte, hi ha molt intercanvi d'informació, no estem en dos mons diferents. Això jo crec que és la part més interessant, vull dir que realment sí que crec que hem arribat a assolir un punt de trobada i de treball de cogestió. Y no siempre esos intereses tienen que ser compatibles. Y puede generar que en ese ámbito o en un programa determinado la cooperación no sea el mejor programa para ser desarrollado. En el campo del patrimonio y en el campo de los archivos, las bibliotecas, no tenemos ninguna tradición. Es una actividad de funcionarios. En los países de matriz anglosajona pues hay grandes fundaciones que muchas veces tienen la responsabilidad máxima en la gestión del servicio, ¿no? Per això de cogestió no acaba en l'espai escènic, sinó que la idea és que treballem en xarxa amb tot el que passa en aquest espai, en aquest equipament. Jo sempre dic que és una filosofia que tinc, que és les aules pugen a l'escenari i l'escenari baixa a les aules. Vull dir que aquest flux d'intercanvi ha de ser constant. Des d'experiències com si fem un suport a una producció professional, com és el cas, i es poden fer uns assajos oberts i poden venir alumnes de l'escola a veure'ls, perfecte. Si els alumnes poden participar en la presentació, com un altre dels exemples, la presentació de temporada de la programació professional,
fent, per exemple, la presentació de l'acte amb 2 de les alumnes de l'espai escènic, fantàstic. La piedra de toque normalmente en la situación público-privada de la cultura es cuando sectores como los que te decía, las bibliotecas, los archivos, empiezan a tener masa crítica. Cuando tú veas eso, todo lo otro va a ir solo. La cooperación público-privada, al menos, lo que sí que ha ganado ya es la batalla teórica. En el nivel de la práctica esto es mucho más difícil.